Anem camí al Manga Barcelona. Primer dia. Yeah! Són les 8:30 i el primer que farem és anar a buscar a l'Alba i el Carlos, l'Arubashi i el Carlos Moreno, autors meravellosos que heu de seguir tots i comprar-los les seves coses, que tots tenen novetats aquest Manga Barcelona, perquè el Carlos Moreno publica el 2 de Zeus i l'Alba Cardona Emma amb Arechi. Vull una firmeta dels dos. I res, seguim, que si no, després els blogs aquests es quedaran superllargs, tio. I m'informen que us he de dir que el primer que fem és tard. Si som, ho sento Alba, ho sento Carlos. Ja estem de camí cap allà i jo estic que em descomposo. Sincerament, si em pregunteu, estic molt nerviosa, penya. No sé si arribarà a sortir aquest vlog, perquè realment no sé si tindré temps per gravar ja. La intenció ha estat, estic començant a gravar com a mínim des del principi, però estic molt nerviosa, molt nerviosa. Sí, clar que què. És que aniré de Shanks, un dia. M'he portat el barret. Ja? Sí, ja s'ho estic saltant també. Els salts han de sortir. Ja estic entrant, estic literalment que em cago sobre dels nervis. Ja tinc l'acreditació i literalment no sé per on he d'anar. Déu meu, em cago a sobre, mira que hi ha! Gugu! Ho sento tot massa real ara, en sèrio em cago a sobre. I aquí serà on treballaré els propers dies. Vaig a veure la noia més guapa de tot el Manga Barcelona. Perdona. Però mira qui hi ha aquí amb el... Però bueno... Amor, ¿cómo estás? ¡Ay! ¿Qué hemos licenciado Hello Kitty? ¡Ay, me encanta! Sí, por. ¡Oh, kawaii! És que podem parlar de lo mono que és això. En plan... Has de fer fora aquí a les hores. Esperem que no li facin besitos, tio. La gent és una mica marrana. Ah, sí? El voleu aquest? M'han aconseguit la Torre de les Flores. Ella és la Joana Senpai, la meva professora de japonès. I serà la intèrpret de la presentació de novetats. Sí, els dilluns. Sí, quins nervis. Ai, quina il·lusió. Estem a la cua pel Mao Momiji, per l'autor de Tomodomo de Platos con Pintata, i crec que ja només ens queda una persona davant, així que... Cerrados por las obras. Ja estem amb el dinar. Cuando lo conocí con Sunkenron y lo descubrí. Eso que a la gente le eche para atrás. Estem esperant unes hamburgueses de puret porc. No es tan buen escritor. María. Pots? Y otra vuelta sin agua. Merci. La pinta és d'hamburguesa d'aquests esdeveniments, perquè no m'agrada les coses amb salses, ¿vale? Així que no hi ha salses, és el que n'hi ha. Mucho de medio millón de habitantes, ¿sabes? Con mejores estaciones que Barcelona. Not bad, molt fumat. El pa no m'agrada gaire. Una mara de 200 pavos
el trípode 3 euros. 100%. Pero no tengo. Estic de camí a la roda de premsa de Tsutomu Takahashi, que em van oferir la possibilitat d'anar-hi, i justament és un dels autors que més em crida l'atenció, així que tenia curiositat per veure si podíem anar. I, bueno, sobretot curiositat per veure el que podríem parlar. I aquí anem. aceptará preguntas de los asistentes. 1週間ぐらいね、ずっとカメラに囲まれて、8台のカメラに囲まれてね、作業を。Ya son 7 años. Claro, no, sí, ya también, pero nunca está de más, que igual ir algún despistado a la sala. Sí es, tiene que ser. Tiene que ser. Estoy temblando, estic tremolant, o sigui, no, real no es puedo, o sigui... La gente Va! Jo sóc la passada del català, disculpeu. Tinc dues preguntes. La primera és més generalista, perquè pugueu respondre alguna cosa com a mínim, i és si teniu pensat continuar amb aquesta línia en català. I la segona és sobre el Lluribert. Entenc que us està funcionant molt bé i crec que seria una molt bona aposta. De fet, els lectors catalans el recolzem moltíssim. Vam fer molta campanya en el seu moment per aquest manga i crec que si us està funcionant seria un regal preguntar, sobretot si és una de les llicències que us podeu plantejar en aquesta línia. Està literalment a punt de començar la presentació de novetats de Distrito. No sé com gestionaré la ressaca emocional de Pintor Nocturno, però farem el que podrem. A veure... ¡Hombre! ¿Cuál es? Pues traemos fan del limón, ¿eh? ¡Son en T-Movie! ¡Son meravellós! Meravellós! Estem fent ja el passeig de la vergonya de sortida perquè bàsicament ens han fet fora i res, seguirem informant. No sé si al cotxe us faré una mica de resum del dia d'avui. Avui ja començo el vlog des del cotxe perquè, bueno, hem anat una mica justos. He estat preparant el PowerPoint de la presentació que farem avui amb l'Oriol. El Capitán Urias em va enviar el pitjor power que he vist a la meva vida. Aleshores, bueno, he hagut de donar-li un toc de bon gust, que és que avui a les 5 de la tarda tenim el Manga Stream, la presentació amb els mestres del bambú, que té surprise. La meva veu de cadàver és aquesta. No crec que vagi a millorar en els propers dies. Ha sigut una mica el pou de la vida i estem al dia 2 només. Meravellós. Estem en una missió, a veure si podem aconseguir el peluix de la Ona-chan, perquè la informació que jo tinc és que estan esgotats, però que cada dia treuen uns poquets. A veure si el puc aconseguir. Aquí a les 5 de la tarda tenim amb l'Oriol la xerrada dels mestres del bambú. Bueno, m'han confirmat que hi ha unes unitats limitades i, per tant, a les 10 en punt estaré allà. Així que, de moment, vaig a l'estant un rato. Acaben d'obrir les portes i ara sí, estem a la missió definitiva per aconseguir el peluix de la Ona-chan. El aconseguirem? Sí? No? Ho veurem a continuació. Un peluix de la Ona-chan, sisplau. Perfecte. Merci, que vagi bé. Txan, missió completa! Missió completa! Ja estem
la parada de Distrito perquè vaig a comprar el volum de Windbreaker perquè em pugui signar a Nisatoro, que tinc cita a les 4. 4, crec. 4. Amb el tiquet que et dono ara, Val? les acompanya, vale? I et donaran el número per la firma. Perfecte, merci. Mira, això. Ja tenim la tote bag de Windbreaker xulíssima i el Shikishi. I ara anem a demanar lo de la firma. La segona parada del dia és Fandogamia, que a més ha guanyat el premi al millor jersei aquest any. I la compra que hem vingut a fer és Ping Kong perquè al Ricard li va fascinar aquest manga quan el van anunciar. 2 volums i tancada. Veu que això és el meu Yuri preferit i l'estan venent amb un pack, o sigui, que meravella. És el Tour de Babylon, que tinc molt clar el que vaig a comprar, així que allà vamos. Sisplau. Gràcies. I amb això tanquem. Voy a Salud de la Luna. Ja estem a la presentació d'Ibrea. Monster, baby monster. Ella es psycho. Me banean el vídeo por copyright. No canto tan bien. Ja estem a la presentació d'Ibrea, no esperem res en català, però bueno, igual a veure quines llicències porten i a veure si hi ha alguna que ens agradi. Hem vingut a un rotllo fleca que tenen cosetes i això és el que hi ha. Sentiu de fons un debat sobre la paraula parna. Hay la generación de mi padre, bueno, un poco más joven, a veces dice Harvard-Cete. Lo han haciendo con Harvard, dice Harvard-Cete. Entonces ya sabes si dices eso y dices, vale, eres un poco viejo. Harvard-Cete. Me encanta, en verdad. No vas provar. Està bona? Una mica de Moment of Truth. Estem anant a la signatura de Satoru Ni. Estic realment molt nerviosa. Estic aquí esquivant a tothom. És una mica complicat, això. Que estic realment molt nerviosa, que... Dios, em va el cor a 1000, us ho juro. Uf, és que... No, el que a mi m'agrada Windbreaker. Maria, si soc, i hem sortit. Bueno, estic completa i absolutament dissociada, he plorat a la sortida, no sé, una persona molt agradable, li he parlat en japonès, m'ha dit que el meu japonès era Jiosu, que és el que li diuen a qualsevol estranger que parla més enllà de Konnichiwa, que és que el teu japonès és boníssim, i no sé, tornaré a plorar. No, fotos, vídeos no. Fotos, vídeos no. Soy famós. No pots fer fotos. Ets kawaii. Soc kawaii. Aina Dien ha dit kawaii. Ara sí que sí, estic anant ja a la Manga Slim. Per què hi ha tanta gent a la Manga Slim? Anem a fer la xerrada amb l'Oriol. Estic que em cago a sobre. Bueno, la vida. Ell és el meu queque, l'Oriol Estrada, que segur que el coneixeu majoritàriament com a Capitán Urias. Tenim un bombazo al final, així que si esteu cansats, aguanteu aquesta horeta sencera perquè valdrà la pena. Les festes de l'algú parlem de sèries xineses. Fan coses amb el PowerPoint. Jo no tinc control sobre què és. Estan passant coses. Oriol, es pot saber què estàs fent? Farem sèries on serem molt guai. A partir de... Bueno, pels vols de Setmana Santa començarem un videopodcast, un programa a 3Cat per
parlar de cultura asiàtica. En sèrio? Gràcies. Gràcies. I és una cosa que ens fa molta il·lusió. Què tal ha anat la xerrada al Manga Stream? Molt bé, ha anat molt bé. Està molt bé tenir el públic de la Nits Friki, que estava esperant allà i guardant seient, i que els importava una merda el que els estàvem explicant. Ja, una mica sosillos, amb amor i carinyo. Sí, però bueno, perquè no els importava lo nostre. Però sí que hi havia algú que coneixia jo, que li ha agradat molt i que a més la notícia li ha agradat molt també. I ara ja hem plegat, em trobo molt millor del que m'esperava, així que estem anant a sopar amb uns quants autors. Perdona, autors internacionals. Autors internacionals. Passa que són de casa. I això, estem al Gran Via 2, espai no patrocinat. De la nit i estem arribant cap a casa, estic completament, absolutament derruïda, però el meu coll està molt millor, meravella. Res, demà serà un altre dia, gent. Dia 3, estic derruïda, cada cop començo més tard aquests vlogs, ja estic de camí a Arestan, acabo d'entrar, vaig superjust avui, són com -10, em sap supergreu, però és que la vida m'està superant completament i absolutament. Una de les idees a fer aquest matí és anar a Milky, a veure si abans que es peti tot, però no sé, veurem com avança, perquè clar, he arribat molt justa també, aleshores. Well. Tenim firma per Tsutomu Takahashi i anem a agafar els volums en qüestió. Ah! Digues ara. Kawaii! Honto ni kawaii. 女子だけです。そう、ケツの山のコーナー。 Arigato! La Judit Mayol ha tret el seu artbook, que és Carrusel, que l'ha tret amb Astronave. Quina il·lusió. Estem de camí al concert de l'Aina Diet, que crec que el pillarem, ja ha començat. Veurem el que ens trobarem. No estem tan lluny, jo crec. Estem prou. Per haver arribat a l'hora que havia de començar, sento que estem prou.
aquí fins les 4 que no passi la xerrada, ni de puta conya. Estem de camí a la presentació de novetats de Norma. No sé, li tinc bastantes expectatives perquè tinc la sensació que serà de les més guais d'aquest manga a Barcelona i veurem què tal. La presentació de Norma sempre m'ha agradat molt. Jan, Ken, Pon. Doncs sortim de Norma, que ha complert les meves expectatives, perquè jo esperava que anunciessin Ichi the Witch, que és una de les llicències top, i jo crec que havien d'arribar a aquest saló sí o sí, i estic contenta perquè arriba, però no han anunciat que arribés en català, i just és un d'aquells títols que, jope, és un títol que ho està patant molt ara mateix a Japó, i crec que és una d'aquestes novetats que justament hagués molat que arribessin en català. Però bueno, no passa res, està molt guai que hagi arribat, per mi és el títol més punter que ha arribat aquest manga a Barcelona, més enllà dels meus gustos personals, perquè estic molt contenta amb els artbooks de l'Esclam. Jo crec que era un dels títols que havia de caure sí o sí o també a aquest saló del manga, igual que Love Ballet, que no ha arribat i no estic entenent molt bé per què. I per mi, a nivell de shonen, és el més puntero que s'ha anunciat aquest manga a Barcelona de novetat. I això, que estic contenta, ja està. Us deixo de donar la torre. No he dit res, però jo estic a la presentació de novetats de Milky. Molt mal fet això, però bueno, i estem aquí, de fet direu. Incluso por el autor de My Hero Academia y que como es que dice yo Estic morta. Avui hem arribat a casa més d'hora, bueno, estem arribant encara, i tenim discoteca, sembla ser. Estem esperant l'ascensor, que ens l'han robat a la cara. Estic morta. Avui ha sigut un dia molt guai. Crec que la meva presentació preferida és tot la del Milky, però perquè a mi el catàleg de Milky personalment m'agrada molt. Demà m'agradaria passar-me per l'Artist Alley, a veure si ho puc aconseguir. I res, me'n vaig a morir a casa. Completa i absolutament dissociada estic. La vostra no youtuber de confiança que no sap com editarà tot el contingut que ha gravat, però que al final li anirà molt bé de prova tot això per futures ocasions, perquè al final si vull fer pilogs de viatges o coses així, el tute serà aquest i la quantitat de contingut a editar també serà aquest. Doncs aquesta persona encara l'últim dia de Manga Barcelona, dia que hi ha la presentació de novetats de Devir, presentació de novetats que presentarà ella junt als seus companys, però que presentarà ella també, i que està al borde de l'infart miocàrdic. Val? No sé si sobreviuré avui, no sé, no jutgeu la persona que hi haurà sobre l'escenari a les 3. El Carbassot fa el que pot. El Carbassot fa el que pot. I estem per aquí, la meva veu de cadàver és èpica. Anem ja cap a l'expositor perquè he de fer un post de xarxes, em sembla que n'hauran arribat els meus companys, però com a mínim estaré allà tranquil·leta, podent programar tot. Ai, que bona que m'ho estic fent. Sí? Ai, que són els meus companys! Algunes paraules, Mat? Estàs nerviós? Gens ni mica aquest any. Anirà superbé? Sí, anirà de putíssima mare. Hablamos en plan de el de la portada azul, el de la portada roja. Dissociada, completament absorbida per la vida. No va fer la presentació de novetats, el Ricard gravarà, suposo. No sé, estic out completament del meu món. Em moro, desintegrada. La Joana, la millor intèrpret del món. Menos mal que està ella, sincerament, perquè no em sento tan sola. O sigui, sento que algú està igual de dissociat que jo en aquesta vida.
ni el título. Manager, sí, no me sé mi propio título. Marketing manager de... También estoy un poco disociada, entonces a lo mejor disocio verbalmente también. A ver, aparte de leer manga, ¿a que alguien juega juegos de mesa? Muy bien, muy bien. Andrea, ¿cómo estás? Estoy muy bien. Sí, cero nerviosa, ¿no? Yo quiero hacer la verdadera pregunta, la que creo que se está preguntando todo el mundo, y es como, ¿cómo lo haces para parecer que tienes 30 años y tienes 50? What? 若そうに見えますね。ありがとうございます。 No te facis moltes expectatives aquí, però crec que t'agradarà molt. Tia, però... Vinga. Vale, l'op, no? Calla! Calla, això ho havien xerrat a classe, el llibre sobre Catalunya en japonès. Com has trobat, en això? Són molt xulos. Quina xulada. Quina morada. Tenim públic, per cert. Figura, no ho sé, és que no ho sé. No ho sé, tia. A mi si bonic és el paper. No estàs valorant el paper de Nadal de gats. Boníssim. Trenca-ho, vull veure la teva reacció like in real life. Vale. Tia, que ho vaig cercar per tot a Seul, no ho trobava. Jo estava cagada si ho trobes, que t'ho digui el Ricard, en plan, buah, si el trobo en l'Instinct, què faig? L'he de vendre, perquè fa com 4 mesos que tinc això a casa meva. Moltes gràcies. Ara ja està, ready pel concert. Estem ready pel concert. Que torna d'aquí una setmana o 4 dies del servei militar. Estic a la cua de la signatura de Watanabe. Dius, que estic veient des d'aquí, mireu. Guapíssim l'estant que li ha muntat Planeta. Per això, que estic a la cua de Watanabe, tinc moltes ganes, ja ha passat la presentació de novetats, suposo que després es farà un vídeo dient que he dissociat, que no sé què ha sortit allà, no recordo res. Bueno, no he menjat res tot el dia d'avui. Bueno, la Jona Senpai m'ha salvat amb, literalment com 3 o 4 filipinos, cosa que m'ha donat una mica de revifamenta, perquè ja fins d'aquí de soletes ho superem i no crec que mengi res entremig. Així que, bueno, Operació Manga Barcelona. Lloc d'Operació Bikini. Bueno, veurem. Estic molt emocionada, m'agrada molt Watanabe i em fa molta il·lusió que em signi això, sincerament. No? Crec que estic gravant. Ah. És que aquesta és molt guapa, però quina t'agrada més l'altra? Aquesta del Chincho també està xula. ¿Para que sea el cinto? Pues ya está. No, quina més que t'agrada, la de One Piece? No, de... Ah, aquesta? Sí, sí. Ah, doncs aquesta del Luffy. Amb targeta, please, si pot ser. Sí, perfecte. Tu? Gràcies. Com volen, perfecte. Perfecte, merci. Perfecte, moltes gràcies. Que guai, merci. 1.000 euros. Vale. No, 95. Amb targeta, sisplau. Vinga, poseu-me a encaixar. Poseu-me a encaixar. Volia gravar el passeig de la vergonya i no l'he gravat, així que... Ah, quedaràs malament perquè se t'ha vist. Tots estem morts. Anem a fer un tradicional sopar que fem al Viena l'últim dia de salut i segurament demà a la tarda us gravaré l'unboxing de tot el que he comprat i allà s'acabarà això. No sé com serà dit això. La vida dirà, sincerament.
morta. Ja estem a Granollers. És tardíssim, jo demà he d'anar a l'oficina, però ha estat molt guai. Ja estic molt més relaxada, ara que ja no he de fer la xerrada. La presentació de novetats, estic molt més relaxada. No sé a quanta estona quedarà aquest vlog, sincerament. He intentat fer una mica de planos generals, però tampoc sé com quedaran integrats en el blog, no sé quanta estona durarà. Al final són 4 dies, que han passat moltes coses a més aquests 4 dies. Intentaré fer-ho el millor que pugui. Volia fer-nos un plano del Manga Barcelona mig buit, desolat, no sé què. Tenia la càmera al final del bolso i em feia una mica de mandra buscar-la, ho sento. Disculpeu, no sé, una devota streamer. I ara que anem a parlar unboxing, crec que és el moment perfecte per recordar-vos allò de que si us està agradant el vídeo li dongueu al like, si no esteu subscrits us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que vindran. Que? Mira, en aquests moments ja us puc dir, estigueu atents a dimecres. Dimecres al matí se vienen cositas. Ah! Déu meu! Uf, em poso molt nerviosa de dir això, la veritat. Estic al borde de la taquicàrdia. I ara sí que sí, ve el esperadíssim per tots unboxing de les compres que vaig fer al Manga Barcelona. N'hi ha unes quantes. M'agradaria dir-vos que no. I ho faré de la manera que crec que té més sentit, i és que ho faré per editorials. Us imagineu que ara començo a barrejar? Això és de no sé qui, això és de no sé quant. Tots bojos, dissociats, sense entendre res, jo us entenc. Però no per ordre de compra, perquè la veritat és que no recordo ben bé quan vam comprar tot. El que sí recordo és quina va ser la primera editorial que vam comprar, així que començarem amb aquesta. Doncs comencem per Tomodomo, i és que Tomodomo va ser la primera perquè ens volíem assegurar la signatura de Mao Momiji. I vam comprar, evidentment, l'àrtbook de Platos con Pintaza, que us he de dir que Mao Momiji semblava una persona tremendament entranyable. Et venien ganes d'estrujar-li les mans i voler anar-te a menjar una paella a la Barceloneta amb ell, sincerament. Doncs com deia, el vam comprar per la signatura de Mao Momiji, que aquí està, que suposo que haureu vist prèviament en el vlog com l'estava fent, de fet, però bueno, jo us ensenyo perquè és algo molt guai i em feia il·lusió. També vam comprar el volum 5 d'Oku. És veritat que hi havia el 6, però vaig enviar el Ricard a fer la compra i, sorpresa, no es va fixar. Anava focalitzat en comprar l'àrtbook i no s'hi va fixar que també estava el 6. Bueno, ja no sé, el comprarem en algun altre moment i si no els hi pillarem online. El tema és que les editorials com Tomodomo, que són petitetes, intentem comprar-los sempre amb elles directament, perquè ja acaben els esdeveniments, que és un gran esforç, com a mínim que s'emportin tot el benefici possible d'aquests. Oku ve en punt de llibre i és una història sobre una societat matriarcal, podríem dir. Aquest manga està inspirat més o menys en l'era Edo i bàsicament hi ha hagut una malaltia que hi ha amb la majoria dels homes. I com a resultat d'aquesta malaltia, la que han la majoria dels homes joves, els rols de poder es veuen invertits. És a dir, que són les dones les que ocupen els càrrecs importants. I en aquest manga, l'Oku, que és el títol que té l'obra, que és el Palau Interior on estaven les dones, en aquest cas doncs, estarà ple d'homes. Doncs això, que aquests homes serviran a la Shogun. El Shogun era com el cap militar top. En aquest cas, com ha passat tot això, és una dona. Val molt la pena. A més, seran només 10 volums i tancades, són aquests pedazos de totxacos, i hi ha 6 de 10. A veure quan treuen el 7, suposo que serà com a mitjans d'any o així. Espero que per Sant Jordi, la veritat. I té la seva adaptació animada a Netflix. I l'últim que hem comprat a Tomodomo és El internado de les flores, aquest yuri preciós de Sumiko Nakamura. És que mireu el foil, boig. No. Això és preciós. Bàsicament, els pares d'ella li escriuen una carta i li diuen que s'estan a punt de separar i que el seu últim recurs és com anar-se'n de viatge durant les vacances plegats per veure si ho poden remuntar. I aleshores queda sola a l'internat amb la Steph, que és aquest pibonaco d'aquí sobre el que circulen uns quants rumors. I bàsicament el que voldrà és acostar-se amb ella per veure si aquests rumors són certs, tal i qual, bueno. Això és un yuri, vale? No sé. Plantegeu-vos com vulgueu com avançar això. I ara mateix aquesta obra a Japó té 4 volums i està oberta. Compreu-vos-la, en sèrio. És que el dibuix preciós de Sumiko Nakamura, un yuri, aquesta edició amb foil, no sé què esteu esperant. La joia de la corona de Tomodomo era que si compraves La nobleza de las flores i et gastaves més de 30 euros, tenies aquesta preciositat d'aquí. Em cago de la il·lusió. Bueno, l'heu vist al blog, de fet em sembla que és de les primeres coses que surten, però és que l'adoro. Això és la cara d'una persona feliç. Cansada, però feliç. A Fandogami vam tenir dubtes, però al final vam tirar per l'obra que el Ricard li tenia més ganes des que la van anunciar, que és Ping Pong, la història de 2 bessones que una de cop es converteix en goril·la i juguen a ping-pong. No ho sé. No em pregunteu especialment. El Ricard li va fascinar la premissa i es va haver de comprar i aquí estic ensenyant-vos això. Però hi van haver seriosos dubtes a si comprar Ping Pong o Pop Team Epic.
I els hi comprarem la propera Pop Team Epic, perquè a més tothom m'ha parlat molt bé d'aquesta obra i ara també la vull. I com Fandogàmies d'aquestes editorials petites que sempre els hi comprem alguna cosa, doncs ja caurà pel Còmic Barcelona. No sé si ho haureu vist, però últimament a la xarxa de colors rosats on es veuen fotografies i s'escoleixen vídeos curts, he estat donant bastant la turra amb aquesta obra i l'he començat perquè vaig comprar-la al Manga Barcelona i me la volia llegir del tirón, que és Boyo Salud de la Luna. Quan em vaig enterar que Babylon havien anunciat això, vaig cridar. Boyo Salud de la Luna, boníssim, si no l'heu llegit us el recomano moltíssim, és adorable aquest Yuri. Estic molt contenta perquè Babylon no m'ha decepcionat i m'ha portat un altre Yuri de Shio Usui, que és Matrimoni entre amigues, que li tenia moltíssimes ganes. Una altra obra de 4 volums i tancada que és que aquesta autora m'agrada moltíssim i el catàleg de Babylon amb el Yuri, que només té 3, que són Boyo Salud de la Luna, ara hi haurà el de Matrimoni entre amigues i Still Sick, per mi és el millor catàleg de Yuri del mercat espanyol, ho sento. És que tenen molt bon gust. Això que veieu aquí darrere és una persona estressada perquè no troba una cosa. I a Norma hem comprat Detonation Island i Guitar Shop Rosie de Tsutomu Takahashi perquè els dos teníem signatura d'aquest autor. Però hi ha un Shikishi que no apareix, per sort no és el meu. Per això hi havia un cul per aquí buscant fa un segon, perquè està buscant el seu autògraf. Però mireu que xulo! I em va dibuixar un cor perquè em recordava de la roda de premsa i em va dir que era adorable. Molt divertit, era com graciós parlar amb ell i el tio dibuixava super ràpid i ho vaig flipar. Per la signatura també tenies aquesta puga tan xula. El Ricard va triar Guitar Shop Rosie perquè li va agradar la història. Guitar Shop Rosie va dar un taller de guitarres i bàsicament són històries autoconclusives a les que doncs, bàsicament cada guitarra que s'arregli doncs, tindrà una història, però pinta bastant guai, la veritat és que a mi també em va fer molt bona pinta. Però a la roda de premsa l'autor va explicar que Detonation Island era una història bastant autobiogràfica i que hi havia moltes coses d'aquí que li havien passat amb ell. Perquè de fet ell havia estat també en una Bosozoku i ens va explicar que hi havia situacions molt personals en aquest manga i a mi sincerament em va cridar moltíssim l'atenció i a mi m'ha fet falta molt poquet per obrir la cartera, sincerament. A Distrito vam comprar Windbreaker 13 perquè ens van tocar els dos també signatura de Satoruni, però bé, havíem de comprar un volum de Windbreaker per la signatura, doncs vam agafar el 13 que encara no el tenim. El Ricard va comprar l'1 i Satoruni li va signar l'1, que va dir que li semblava una mica raro demanar-li que et signés el número 13. Queda més guai amb l'1, és veritat. Tot i que mira, l'1 i el 13, mateixa portada, tenim el Sakura. Ja sabeu que jo tinc un clar preferit a Windbreaker, m'agradaria dir que no, perquè me'ls estimo molt a tots, però jo li vaig demanar a Satoruni que em signés el 4 de Windbreaker perquè té la portada de Hayato Suo i aquí uno és Suo Biased. Bueno, ja sabeu la història, vaig plorar, dramatitzada, volcada, bueno, què us he d'explicar, no? Una persona extremadament agradable, em va agafar així les mans, jo estava dissociada, completament sobrepassada pels meus sentiments real. És que no sabeu el molt que m'agrada Windbreaker. Vaig intentar parlar moltíssim en japonès amb Satoruni, li vaig explicar que l'any passat em vaig fer el cosplay complet no podia portar per motius evidents, estic treballant en un altre segell editorial i hagués quedat una mica estrany que hagués anat vestida de Hayato Suo a l'estand de Devir. Per mi això va ser màgic. L'any passat amb Kochagasawa també em vaig emocionar molt. Soc una persona molt sensible, que el que us digui, jo què sé, que guapo és Hayato Suo. Li vaig dir que era el meu personatge preferit, que m'agradaven molt tots, però que aquest era el meu personatge preferit. Bueno, una passada de vivència. Quan compraves els volums de Windbreaker també et donaven el Shikishi perquè podies triar si volies que et signés el Shikishi o el manga. I per poder tirar de la ruleta de Distrito em vaig comprar la cosa que tenia més ànsies de comprar, que era el volum 2 de Semantic Error. Preciós. Tremendo. Jo ja us ho he dit, és un dels meus BLs coreans preferits. La novel·la és boníssima, el live action és boníssim, de fet me l'estic tornant a mirar, i el manga ja me l'havia llegit i també és boníssim, així que 10 de 10 tot. Enemies to Lovers, Con Morreazos, bueno, Green Flags, no. Tot de 10. A més, la novel·la està super ben feta, uns detalls, unes històries, unes vermellors que et pugen a les galtes quan te l'estàs llegint. Canaleta fina. De tirar de la ruleta veureu la meva cara de decepció perquè jo volia que em toqués el pòster de Yamada Kun, però em va tocar la làmina de Reino de Quartz, que bueno, és una obra que no m'estic fent. La veritat és que és preciosa. És en cartolina, vull dir que està xulíssima. La veritat és que el dibuix és preciós, però bueno, com és una obra que no m'estava fent, doncs no era la meva prioritat. I al Ricard li va tocar el punt de llibre de Semantic Error i jo amb això estic molt contenta, no anem a enganyar ningú. I per la compra de Windbreaker, i no sé si eren més de 30 euros o una cosa així, et donaven la tote bag de Windbreaker amb el logo de la Bofurin. Bueno, jo la persona més feliç del planeta.
com us podeu imaginar. És que les tote bags negres són una de les meves perdicions, m'encanten. A Planeta em va tocar signatura de Watanabe, que ja us ho havia dit en un altre vídeo, em va fer molt feliç. I vam comprar la llamada de Cthulhu, no sé si es diu Cthulhu, ho sento, de cop he descobert que no hi ha una A, jo li havia dit sempre Cthulhu, així que no sé. Però vam comprar aquest perquè és el que li tenia més ganes, en veritat. És del que havia vist com més lore i així que era el que tenia ganes de comprar. I mira... Que guai! Aquesta, la veritat és que em feia molta il·lusió perquè us ho vaig dir al vídeo de les recomanacions de regals de Nadal, que us deixaré per aquí, perquè el dibuix d'aquesta persona em sembla una passada. I l'any passat vam veure l'Expo d'Angoulême, que em va semblar superguai, i em vaig quedar amb ganes de comprar-me més cosetes de Watanabe, així que la signatura va ser una excusa més. Una altra d'aquelles editorials que comprem sempre al Manga Barcelona, perquè ens agraden bastant les promocions que fan per la compra, és Milky Way. I en aquest cas vam comprar. Aquesta reflexió la veureu, em sembla que la setmana que ve us penjaré l'últim vídeo de compres que tinc gravat, perquè volia penjar primer aquest blog del Manga Barcelona per la immediatesa, però vaig fer una nana a comprar manga, com el cap de setmana abans del Manga Barcelona, on us explicava que hi haurà mangas de Milky, que també els veureu allà, i que ens hem reservat 3, perquè Milky Way al Manga Barcelona té aquella promoció de que per la compra de 3 mangas et donen una tote bag, una xapa i un pòster. I en aquest cas els mangas que ens hem reservat pel Manga Barcelona van ser The Climber, que ja us he parlat més d'una vegada d'ella. De fet, us deixaré per aquí sobre algun dels vídeos de compres on us explico de què va. Ja només ens queda un volum per tancar-la. Dibuixos de Shinichi Sakamoto, un Spokon sobre escalada, en aquesta casa agrada molt i el Ricard està addicte a aquesta història. El verano en que Hikaru murió 7, que de fet li vaig dedicar un vídeo de format curt que us deixaré per aquí i l'enllaç a la descripció, i que vean postal. Això m'ho intentaré fumar superràpid. I l'altra obra que ens estem fent de Shinichi Sakamoto, que és de RCL, que aquesta sí que està al dia amb Japó, i també porta la com fitxa de personatges, són aquestes cartolinetes que porten en aquest cas. Aquesta obra està molt guai, l'edició és molt xula, de fet no sé si ho veureu, però aquí es veu el glow, en plan el DRCL és glow, però la portada és mate, el paper craft aquest de sota la sobrecoberta, l'edició és preciosa, aquest rotllo desgastat, no. I Shinichi Sakamoto, com sempre, flipant-nos amb el seu dibuix. Ja us aviso que no recordo quins eren els regals que donaven a part dels que nosaltres hem triat, així que us ensenyaré els que nosaltres tenim. De xapa ens hem quedat la de Enamorados Falsos Ángeles, de pòster el de RCL, i de tote bag, com no podia ser d'una altra manera, la de La Nobleza de les Flores. L'altra que donaven era de Given, però és que La Nobleza de les Flores per mi és lo más. Tant de bo hagués guanyat millor shonen. I després, a part de tot això, també tenim la pulsera d'aquest Manga Barcelona de Milky Way. L'any passat era rosa. I els punts de llibre que el vaig agafar de DRCL, del verano en que Hikaru murió, de Hirayasumi i de The Climber. I el del verano en que Hikaru murió era l'únic que era reversible. I l'última editorial on vam comprar va ser Arich, que vam agafar el d'Immortalitat i Castigo 3, que us deixaré per aquí també al vídeo on us parlo de la premissa d'aquest manga. I per la compra donava una xapa i, com no, vaig triar la d'Emma, que és la del còmic que ha fet l'Alba Cardona, que... mis 10. I Emma serà una col·lecció, de fet aquest és a l'1 i si no recordo malament l'Alba em va dir que serien 3, així que tothom a comprar Emma. I abans de passar a les 4 coses que vam comprar a l'Artist Alley vaig comprar una cosa que em va fer molta il·lusió, que és el peluix de la Ona-chan. Em sembla xulíssim, a més molt bé de preu, no sé si eren 18 euros, i és enorme. És que és més gran que la... Bueno, és que és molt més gran que la Bubu. Ojalà la Ona-chan mida la Bubu i poder-nos a penjar del bolso. Que per això vaig haver d'anar a fer cua quan van obrir les portes, perquè els que hi havien disponibles a la web estaven sold out, però cada matí a primera hora em posaven uns poquets a la venda i així el vaig aconseguir. Aquest any a l'Artist Alley la veritat és que vaig comprar poquíssima cosa i és que pràcticament no m'hi vaig poder passejar. Em sento una mica malament a mi mateixa, perquè justament és una secció que m'agrada molt i on m'agrada gastar-me els diners perquè sé que ells ho agraeixen més, i més amb tots els rotllos que hem tingut aquest any amb el tema dels fanarts i així. Una de les coses que vam comprar a l'Artist Alley, a la zona de fanzins, que és el Bon Cop de Jam, que és dels autors de la Jam, però en aquest cas doncs, l'han fet en català, que em sembla una iniciativa molt guai, i la veritat és que tinc moltes ganes de donar-li un cop d'ull perquè he sentit moltes coses bones d'ella. Així que primera compreta de l'Artist Alley. Al Travo li vam comprar aquestes dues il·lustracions que sincerament em van semblar xulíssimes. Aquesta de Dan Dan, és que no sé si ho veureu, però són metal·litzades les dues. I aquesta de One Piece del Gear 5. I finalment l'últim stand de l'Artist Alley que em vaig comprar va ser el de la Judith Mayol, que li vaig agafar una cosa molt xula. Una de les meves obsessions que us vaig explicar en el vídeo de regals, que us tornaré a deixar per aquí, és un washi tape de Kiki. És que mireu que bonic és, tio.
Com anava a deixar això allà? I de fet em sona que així té una tassa. La Judit Mayol és una artistassa i acaba de treure el seu artbook de carrusel amb astronave, que em sembla que també us el vaig ensenyar al vlog, però mai estava més repetir-ho. Recolzeu-la perquè a més és un amor complet i absolut de persona. Tenia aquests sobres, de fet jo li volia comprar perquè li vaig veure a l'Adriana i vaig dir, li penso comprar. Són aquests sobres sorpresa que són d'esmorzars. Et pot tocar el croissanet, els pancakes, el bretzel, xurros, tio, és adorable. I me'l va regalar. I ho volia obrir davant d'ella, però al final entre una cosa i l'altra no ho vaig poder obrir davant d'ella, així que ho obrirem aquí en directe. Ai, no sé què vull, m'agraden tots. Diré que el que més m'agrada són els xurros, però en veritat m'agraden tots perquè són adorables. Quins nervis. Tarararara. Ai. Oh, és que és adorable. Amor d'amor. Això va penjat del bolso ja. Moltes gràcies, Judit. I comencem la secció coses que no vam comprar al Saló del Manga i o ens han regalat o havíem comprat fora i les vam portar ja per una assignatura. És una mica estrany el nom d'aquesta secció, però la comença volum 2 de Zeus, que és l'obra del Carlos Moreno, que ens va signar. Saps, li vam donar que els dibuixés el que li donés la gana i aquest va ser el resultat. Sí. I per l'altra banda tenim la signatura de Wakaiki, que era la colorista i és la persona que ha dibuixat aquest volum. I aquí ve la part dels regals, ens van regalar aquestes 2 il·lustracions tan xules de Zeus. Amb el tema de les signatures també s'ha d'incloure aquesta carta de les Màgic i direu, com que una carta de les Màgic? Doncs perquè del pack d'Avatar em va tocar aquesta carta tan xula que és del Toni Infante, que és un autor que coneixem i ens cau superbé i li vam demanar si ens la podia signar. Estic molt contenta. És que a més, jo, la més real de totes, en plan, surt aquesta en el pack i dic, uau, que guapa! I de cop i volta veig Toni Infante. I jo en plan, és que només tinc que bon gust, per favor! I l'Alba, el primer dia de saló, ens va regalar Emma. Mireu que bonica la signatura. En sèrio, compreu Emma i los malos elementos perquè està xulíssim. A mi em sembla una monada. L'Alba és una persona preciosa i adorablíssima i es mereix del vostre recolzament. I l'última cosa que em vaig endur del saló, que serà una mica estrany de dir això, però són els packs de Devir. Vam fer aquests packs tan xulos que portaven la postal i el punt de llibre, 4 stickers i la xapa, que volia aprofitar per ensenyar-vos aquesta xulada que tinc de Japó, que és per portar xapes. El que us acabo d'ensenyar és el de Nozaki, su revista mensual para chicas. És una obra que està superguai. El de Villano de vacaciones, aquesta postal que em té obsessionada i que des de que la Omi em va dir que era Chenyol ja només puc veure Chenyol. I els 4 stickers, que em semblen la cosa més cute del món. I em direu, Maria, tu no tenies tot això si treballes a Devir? I us diré que jo tenia unes còpies que he subat com la que més per fer tots els posts i estaven una mica matxacades. Així que em fa molt contenta poder tenir aquestes còpies que estan bé. I l'últim pack que em vaig agafar és que on vas? És que on vas amb lo bonic que és aquest pack i les enganxines. Disculpa, aquestes enganxines? Poesia visual. És que és preciós. A mi si em pregunteu, i no perquè treballa a Devir, em va semblar, o sigui, xulíssim. A veure si puc fer això abans que s'acabi la bateria de la càmera, que està en tronxeta cridant-me. Ha sigut un saló una mica estrany, una mica diferent, no? Perquè al final he anat a treballar d'una manera diferent que ho havia fet els altres anys, que és veritat que els altres anys doncs, havia estat com més activa creant contingut i així al Manga Barcelona, però com aquest any no havia anat a treballar com a tal. Ha sigut un saló molt guai, molt diferent. He pogut tenir com més contacte amb gent amb la que tinc moltíssim carinyo i quasi bé no ens veiem mai, com és el cas del Joske, que adoro veure les presentacions amb ell. El Joske, si no el coneixeu, és una persona que fa uns màsters, anàlisis de dades de les vendes a Japó superguais. Us deixaré el username també per aquí perquè el seguiu a totes les xarxes perquè és una passada i és un amor de persona. Ha sigut molt guai. Molt guai, estic molt contenta d'haver pogut aconseguir signatura per Satoru Nii, molt contenta d'haver pogut aconseguir signatura també per Go Tanabe i per Tsutomu Takahashi. Però jo us dic que el que m'agrada més del Manga Barcelona és que pots veure la gent. He pogut veure la Juna Senpai, he pogut compartir la presentació de nosaltres amb la Juna Senpai. Sento que em posaré a plorar. Mare meva. Ai, que parlant de la Juna Senpai, que la Juna Senpai em va regalar aquest tio. És adorable, és de l'artista Ali, també us deixaré a l'arroba per aquí. Doncs això, la Juna Senpai és la meva professora de japonès, correu electrònic a la descripció per si us ve de gust aprendre japonès. És una friki del manga i l'anime que flipeu. De fet, les primeres lliçons les té amb Doraemon, amb Fairy Tail, amb Spy Family, també hi havia coses de Komi-san. Em sembla una professora genial i ho vaig aprendre moltíssim. Jo estic aprenent moltíssim, de fet amb ella sento que dona uns tips boníssims i em fa superfeliç haver pogut compartir aquest moment amb ella.
haver pogut estar amb ella aquests dies, perquè realment me l'estimo moltíssim i jo la tinc molt lluny ara mateix perquè està vivint a Canadà, i és una persona que em recolza com molt amb tot, me l'estimo que flipeu. I és una professora genial, us ho dic en sèrio, de veritat que no és perquè me l'estimi molt. La Joana, a més, és mallorquina, o sigui que pot fer les classes en català. De fet, nosaltres les fem en català. És perquè és molt bona, que he seguit fent classes i hem agafat confiança i hem arribat on estem ara. Espero que el vlog també es pugui veure, que m'ho he passat molt bé. També he pogut veure molt a la Umi, que és una persona que m'estimo molt i amb la que parlo pràcticament cada dia, si no cada dia, però que de normal doncs, no ens podem veure tant. I també em fa molta il·lusió que ens haguem pogut veure durant tots aquests dies. Tenir de veí al Mat ha sigut una alegria constant per mi. És que estàvem super a prop de l'estandard i estava super contenta de poder anar cada vegada que necessitava una dosi de Mat al meu cor, perquè el Mat és una persona meravellosa, també us deixaré per aquí el nickname, crea un contingut que flipa, sap un munt de manga, és una bíblia en potes i jo l'adoro i és meravellós. I és una persona doncs això, que també m'estimo moltíssim, amb la que m'encanta quedar. És que quedes i fas aquelles tardes com de safreig, una miqueta de xisme, de diversió. L'adoro, me l'estimo moltíssim. I no sé, el Dan, també vam poder parlar una miqueta més amb el Dan, que clar, el Dan viu a Reus, tio. I també, el Dan també crea un contingut que flipes, per mi és un referent a nivell de vídeos que no us ho podeu ni imaginar. Vaig poder parlar també un ratet amb el Policlean, que és una d'aquestes persones que he conegut, que s'ha creat contingut i també em fa molta il·lusió veure'l. He vist a molta gent, em sap greu si em deixo algun de vosaltres, però això, que moltes gràcies per haver vingut, per haver-vos acostat a saludar-me si ho heu fet, i que seguim, i l'any que ve més, i l'any que ve millor, i amb més ganes i amb més il·lusió que mai. I ara sí que sí, s'acaba aquesta turra, aquesta xapa, no sé quanta estona deu haver durat aquest vídeo, perquè no vull saber quanta estona, 250 vídeos tinc per editar del blog, perquè us feu una idea, vale? 250. Smiling through the pain, és el que esteu veient aquí, us posaré aquí a la cara l'sticker aquest. Moltes gràcies per haver aguantat fins aquí si heu aguantat. Ja em direu si us ha agradat aquest vlog, què creieu que podria millorar, tot allò que cregueu que pugui millorar, sisplau deixeu-me comentaris perquè estaré super atenta. És la primera vegada que intento fer un vlog de tants dies, no sé si us agradarà, si preferiríeu algun altre tipus de plans o el que sigui. De veritat que agraeixo tot el feedback, evidentment des del respecte, l'amor i el carinyo, que ara sí que ja estic. Recordeu que tinc totes les xarxes socials agudes i per haver, que us deixaré els enllaços a la descripció, que milions, trilions, quadrilions de gràcies per haver aguantat fins aquí. Abans us he de recordar allò de que si us ha agradat el vídeo li dongueu el like, si no esteu subscrits us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que vindran. I ara sí, que moltes gràcies, que un petonàs i que ens veiem a la propera. Adeu!